I a mi m'agradaria, primer que res, dir que és bo el Pla de Conca i és bo que deixem de polititzar el que és l'Àvia. Així s'ha parlat molt i hem polititzat molt, s'ha parlat molt de l'Àvia, ens hem enfrontat els mateixos regants i això no és bo. No és bo perquè... No és bo perquè dediquem els esforços, o que no diguem dedicar a fer un bon pla de conca i que les coses funcionin bé. Dit això, des de la Unió no han sigut mai partidaris de grans traspassaments. Sempre han sigut partidaris de portar aigua per a regar i on feia falta en els llocs de reg tradicionals. No fomentar nous regadius perquè hem vist que no és rentable moltes parts de l'agricultura, que n'hi ha molta agricultura que s'està abandonant i fomentar nous regadius no ens pareix bé. Ara, aguantar els que estaven i si feia falta portar xocotets parts d'aigua, sí, o sigui, un xocotet de trasbassament de l'Ebre a la part nord de Castelló seria efectiu, però mai un gran trasbassament per cavalls. I si sobraven aigües, podien alliberar aigües del Xúquer per anar al Vinalopó, en aquests xocotets trasbassaments, perquè el Xúquer ara està alimentant fins a Sagunt, sabeu molt bé que veu fins a Sagunt, si es podia liberalitzar un poc d'aigua podríem baixar-ne un poc baix, però de mar i el Xúquer, el que no pot ser, no. Dit això, el pla de conca en general no em pareix un bon pla de conca perquè és un pla continuista, consolida regadius que, entre cometes, poden ser il·legals. Hem augmentat en el número d'hectàrees regades, en el del 98, n'hi ha molt menys que les d'ara. Tinguent en compte que hem previst que n'hi ha menys recursos, sin embargo, s'intenta atendre a tots. És un pla que pareix que vulgui acontentar a tots i no fer massa moviment. Consiguem anar a passar pàgina i ja està. No contempla l'Albufera, com he dit Mario, no contempla els problemes de la Manja Oriental, no contempla els requeriments de la Ribera del Xúquer, perquè tenim molts problemes. El problema de la Manja Oriental, ahir n'hi ha un gran problema. El senyor Teodoro l'ha passat molt per damunt, però jo crec que hi tenim un gran problema. Ahir, si entrem en els simuladors, es veu com s'ha augmentat el regadiu, i si la gent s'ha augmentat està regant un puesto. La teledetecció em pareix molt bé, però no n'hi ha comptadors físics i aixetes físiques que te puguen dir l'aigua que estan gastant. Jo quan trasllado les xifres de vostès, les trasllado al meu Excel les marca en roig, és un detall que vostès fiquen negatiu però està en negre, en roig és més escandalós. En el pla de conca d'ara del 2008 ja n'hi ha una deficiència, vostès ho han assumit, d'hectòmetres cúbics que no estaven en el 98. En el 98 n'hi havia excedents. Entonces és un pla de conca que ha repartit més aigua del que n'hi ha. Deixen obert a que dominen els altres recursos. No mos agrada. No mos agrada. Mos pareix que tenia que haver anat més de pressa tot això, de la Manja Oriental. En acabant, quan retornem per a baix, veiem que entrem en la Ribera i en la província de València i, clar, tenim un altre problema. No ens donen tota l'aigua que pertoca, perquè vostès es pensen que el regar, un conreu, suposa un consum d'aigua i moltes vegades no estem consumint aquesta aigua, estem utilitzant-la. I utilitzant-la no només per a produir taronges o encisams, utilitzant-la per recarregar aqüífers, utilitzant-la per a mantenir l'ecosistema que vivim, perquè nosaltres som una fàbrica de produir tarongetes, nosaltres ens desenvolupem en un mitjà que compartim tots, i estan ficant cada vegada menys aigua a les riberes. Entonces, menys aigua vol dir més nitrats. Si continuem més per baix, tenim el problema de l'Albufera, que molt bé, l'ha designat Mario, no vaig entrar ahir, i considerem que després ens donen problemes afegits, perquè el problema de l'Albufera, tot i que nosaltres tenim l'aigua garantida per regar, que el senyor Forteu fa molt bé, són un enamorat d'esta terra i ens porta l'aigua que pertoca, per fer arròs ho tenim bé, però per solucionar el problema no. No ho han contemplat. A banda d'això, estan repartint una aigua que no n'hi ha i deixen obert el Xúquer Vinalopó. El Xúquer Vinalopó és un transvassament que inicialment es va fer per recarregar uns aqüífers que se'n van per baix. En el Vinalopó, la seva estadística ha eixit que se'n va per baix l'aqüífer i no sé d'on anem a recarregar-lo si estan repartint més aigua de la que n'hi ha en el Xúquer. Com molt bé ha dit Fortea, una cosa són sobrants, vol dir que sobren, que s'anirien a la mar, i l'altra cosa són excedents. No es pareix bé tampoc.
s'hauria de buscar unes solucions i designar molt bé d'on va cada àuia. Dit tot això, nosaltres agronòmicament ens tatxa molt de que generem problemes. El problema de la nitrificació dels aqüífers i el problema del polimer de la palla. Són dos problemes que tenim molt que a mi agronòmicament m'agradaria contemplar. Nosaltres, els llauradors, quan ens fiquem a tirar nitrats, en l'època dels 70, quan ve la Revolució Verda i ens diu que tenien que produir molt, ens fica a l'abast uns minerals que antes no teníem ni tan bagatge ni tanta quantitat, ens fiquem a produir. I ningú ens diu que estàvem generant un problema a llarg temps. Però això és el mateix que ha passat en les llavadores i en les neveres, en el gas TFT i en la capa d'ozono. Quan tu comprava una nevera no sabia que anava a carregar-se la capa d'ozono. Doncs nosaltres tampoc. I en això vull dir que nosaltres no som culpables de res. Els culpables poden ser l'administració que ha permès que nosaltres utilitzàvem inconscientment aquestes quantitats de nitrógeno, que això canviarà molt ràpidament perquè la nova normativa europea ens prohibeix tirar tant de nitrógeno. I el mateix que els plaguicides. A mi em sap molt greu quan diuen tota la culpa dels nitrats la tenim els llauradors i damunt tenen plaguicides. Doncs sí, senyors, estem en un puesto que estava permitit utilitzar plaguicides i ens venien i els teníem, no els fabricàvem nosaltres. Això són les cases comercials que fabriquen un plaguicida i te'l diuen per què és. Torna a ser l'administració la que té la responsabilitat de que isquen aquests plaguicides allí, mai nosaltres, mai els llauradors. Ara, quan anem més per acabar la bufera que està dient el problema de la palla, és el mateix. Nosaltres estem fent arròs des de temps immemorial. El problema de la palla està dels últims anys. Antes què passava? Li hem pegat moltes voltes, des de la Unió tenim una preocupació constant d'això i hem arribat a la conclusió que nosaltres no hem canviat. El que ha canviat és el volum d'aigua que va a la bufera, la quantitat i la qualitat. Torno a dir el mateix, no som els culpables que l'aigua de la bufera no estigui bé. Mario ho ha dit molt bé d'on ve el problema, perquè el senyor Teodoro sí que ha dit que té problemes de fòsforo, però no ha dit d'on venia el fòsforo, ho ha tingut que dir Mario, perquè m'ha dit que ho havia dit vostè, que està canviant les aigües superficials del xúquer per aigües de depuradora, que al fi i al cap són del xúquer també, perquè passa una cosa molt curiosa, i és que del xúquer per a València se'n van una quantitat ingent d'aigua. Vostè ha dit que de cada 4 litres, 3 són del xúquer, però són 4 en realitat, perquè això és del memoràndum de vostès, i el 77,9% és d'origen del xúquer, i només un 20% del túria. Llavors s'emporten aigua bona i neta i ens la tornen després de passar-la per retretes. I després el problema el generem nosaltres, com a llauradors, el generaran uns altres. A cada un els seus problemes. Jo m'agradaria que en la modernització dels regadius, perquè així s'ha parlat molt de que anem a repartir una àuia modernitzant els regadius, hem vist que l'àuia no sobra, l'àuia estava en l'ecosistema, si regàvem a manta es retornava a la bufera, si reguem a degoteig no, estalviem una àuia? No, estem creant un problema més per cavalls. Eixa àuia no pot anar a ningú trasbassament xúquer-vina o por. L'àuia que sigui lliberís, en tot cas, en el degoteig, seria per recarregar els aqüífers de la ribera i l'albufera. A part d'això, que estan dient que anem a modernitzar els regadius i només n'hi ha un 7% executat, quan l'àuia ja estan dient que ja està sobrant, que anem a estalviar tanta àuia i no sé si en realitat. Bé, jo no vull allargar-me molt perquè m'agradaria que parlàrem i participàrem tots. I sí que vull dir això, no mos agrada massa el pla de conca, és un pla de conca que és continuista en la línia que portava, en certa manera consolida regadius que tenia d'haver aplicat la llei i haver-los tancat, des de la Manja Oriental, alguns d'ells, i no contempla massa bé tot el que són el riu en si ni l'albufera. No li dona prou dotació ecològica, de cabals ecològics ni a un ni als altres. Moltes gràcies.